Bé, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí el dissabte a les 11 del matí. Això té mèrit, però la nostra lluita és tan incansable que dissabte i diumenge també hi som. Per tant, gràcies per ser-hi. Benvinguts, Moisès i Toni. Em recordaves que ens havíem vist amb el tema de l'obra de Tiberton, que la vam fer, se'n recordeu? Que la vam fer a dalt a l'antiga audiència. Allí ens vam veure i bé, ara avui el títol és La nació plena, visió des del País Valencià. Doncs bé, des de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, no, a l'Albi. Alguns pobles que ens han volgut, aquests pobles que ens han volgut dividits i que ens han volgut enfrontats, que ens han volgut ignorats entre nosaltres, descomunicats entre nosaltres, ignorats. Per sort, hi ha qui ho veu i qui treballa des de sempre. Moltes persones hi han treballat. Vull recordar, ara i aquí, comentàvem, l'Eliseu Climent, imparable i sempre al peu de la lluita. Tenim moltes coses comunes. Tenim una llengua, tenim un mar, unes tradicions, una cultura. Tenim la Federació Llull, que treballa incansablement. I ho sabem, que això, aquest afany, malgrat tot, malgrat la nostra feina, és ignorar. Malgrat tot, persistirem i seguirem, perquè, com va dir el poeta, els somnis, si no es treballen, no s'aconsegueixen. Ens diu Joan Oliver, Corrandes d'Exili, una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumia completa. Reitero, des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, amb els 50 anys d'aniversari, moltes gràcies per ser-hi amb aquesta lluita.